estem en directe per Ràdio L'Hospitalet de l'Infant i també per la televisió de Vandellòs. I és que avui dimarts és que anem corrents d'un costat cap a l'altre perquè avui no sé què passa, però suposo que el vent ens té a tots una mica així com més nerviosos del normal i que hem de tocar moltes tecles, això també és veritat. Avui, com sempre, aquesta darrera hora doncs, la compartirem amb les càmeres, veureu com es fa un magazín per dins, un magazín de ràdio, i també doncs, veureu els nostres convidats. Avui a Actualitat Municipal, que és la primera secció que fem, doncs parlem amb la Sílvia Pujol. Després parlarem amb l'Alfons Tejero, que ens parlarà de la darrera publicació que té al diari, que és força interessant també. I per últim parlarem dels pagesos. Ho farem amb el Jordi Castellnou, que ens parlarà de tota la problemàtica que tenen i el que estan defensant, a veure si, o defensant, millor dit, a veure si tenen sort i se poden en sortir. Doncs ja res, anem ràpidament, perquè hem entrat molt justos, en directe amb la Sílvia Pujol. Molt bon dia. Hola, bon dia. Ella és regidora, entre altres coses, de benestar, també de comerç, i que té cosetes noves que compartim amb nosaltres, no, Sílvia? Sí. Molt bé. Doncs per on comencem? Per benestar, per comerç, què és el que prefereix? Com vulguis. Doncs comencem per benestar. Vinga. Sí? Sí. A veure, què són les últimes notícies? Com estan? Com estem? Bueno, ahir van tindre l'última una reunió amb Salut. Sí? I va ser molt fructífera, o sigui, molt bona, va anar molt bé. Vàrem demanar un ecògraf nou. Sí. Ens van dir que sí, que no sabem quan, però en breu ho farem. L'ecògraf està destinat per la llevadora? No, o per tot? Per tots els metges. Per tot, vale. Claro, és que cada vegada que escoltem ecografia moltes vegades la relacionem amb un embaràs, però la utilitzem per moltes més coses. Moltes, per un estómac, per un fetge, per tot. O sigui que serà utilitzat per tot i ens han dit que sí? Que ens han dit que sí. Un ecògraf? Nou i portàtil, perquè així les diferents consultes el podran fer anar. El que no han dit és la data? No, això no. Però bueno, ja en tenim un pas més. Ni aproximada, tampoc? No. Jo crec per l'estiu. Com van a les converses, per l'estiu. Nosaltres l'altre dia vam conèixer a la nova responsable de l'àrea bàsica de salut. Sí. Doncs és una persona jove que té moltes ganes de fer coses i que ja està treballant amb nosaltres ja fa uns dies i que venia de Riudoms, si no recordo malament. Què tal, quin feedback tenen o quines impressions té? Molt bé. Va agradar, és molt maca, és molt agradable, té moltes idees, moltes iniciatives, voldrà ficar en marxa moltes coses i la veritat que m'ha agradat molt. És un què per nosaltres. Hi ha alguna de les millores o dels canvis que ha compartit ja? Perquè amb nosaltres no va voler avançar-nos res. No, bueno, jo t'explico per sobre. Tampoc puc entrar... Ja, primer va dir que volia aterrar i que veure com funcionava tot i després, doncs... Perquè què és la reivindicació? Quina és la reivindicació més important que es té des del CAP? Bueno, doncs... Actualment, hi ha alguna així més destacada? Més destacada. L'únic que ens demanen són les urgències, que això menys o menys ja ho tenim menys enllestit a Miami, però que també t'estic dient que m'estic avançant amb coses que encara no es ficaran ja, però es ficaran. Però les urgències fins ara havíem d'anar a Cambrils, si no m'equivoco, no? Sí, doncs això és el que estem intentant canviar i Salut està d'acord. Perquè Miami està tancat. També, però s'obrirà. En un principi... S'obrirà. Llavors faran una prova pilot i, bueno, això sí que no sabem tampoc la data, perquè quan parles en Salut et diuen tot que sí, però les dates per ells són molt variables. Igual que aquí també farem canvis, aquí dintre també, el que és ampliarem una miqueta. A l'edifici? A l'edifici, sí. El que és la recepció, aquesta part d'aquí es modificarà una mica perquè tingui més proximitat amb el pacient. I també, estem a punt de tancar, això ja sí que sí, amb la llevadora de Mont-roig i que, això també estarà màxim 2 mesos, m'han dit. Perquè nosaltres tenim una llevadora, no? No, però no, serà la ginecòloga. Jo he dit llevadora, perdoneu. Sí, llevadora en tenim. És una ginecòloga. La ginecòloga, perquè la gent no es tingui que desplaçar a Sant Pere, a Reus. Val.
Perquè encara aquí per fer la citologia, suposo, perquè mamografies i tot això encara s'ha de fer per la paratologia més que Clar, res. molt bé, sí. Vale. Però el que és les citologies i tot això, les revisions que tenen tothom, les dones que tenim una revisió a l'any, doncs això es podrà fer a Mont-roig. Vale, Ja no ens caldrà anar a Reus. A Reus aniràs per una per més coses, ja. Sí. Tot això és el que s'està ara gestant. Sí, estem aquí. S'està movent. Sí. Perquè el problema principal de la sanitat és la financiació. Sí, els diners. És aquesta. I nosaltres a l'estiu, perquè clar, hem de mirar ja que d'aquí a no res estarem a l'estiu. Sí. Sempre també hi ha una problemàtica de reforç de personal. Això com està? Això continuem igual. Sí? Que el problema és que no tenim metges i Generalitat Salut té aquest problema. És bastant greu, aquest problema. Nosaltres tingués en compte que nosaltres aquí 2 anys també tenim un problema al nostre poble, perquè tenim una doctora que fa el servei dels pobles més petits i a Vandellós, no? Doncs ja estem demanant que ens fiquin ja la persona que substituirà amb aquesta doctora que tenim. I ja vam començar ahir a demanar-la. Però per què? Perquè aquesta doctora... Perquè no tenen metges. Però aquesta doctora marxarà en un futur, per edat o pel que sigui? Molt bé, perquè es jubila, sí. I llavors doncs necessitarem una... Una altra doctora, un una doctor, suplència, un suplent. Claro. I això, que falten 2 o 3 anys, doncs sí, s'està movent ja perquè... Exactament, ja han començat a demanar-ho, perquè quan arribi el moment tindré el substitut. Perquè nosaltres ara, pel que estic veient, jo soc poc usuària del CAP, i que em duri molt de temps, toco fusta, però sí que sé que, per exemple, hi ha diversos canvis, o sigui, passen canvis, que això a la gent és el que més potser li molesta, entre cometes, perquè quan tens confiança en un metge, amb la Cristina, per exemple, no? Sí. Doncs va i la canvien, que segur que la Laia és un encant i que ho hem vist que ho és. No, ho és. Però la gent doncs, es despista una mica. I també ens han passat amb uns altres doctors. A més, també entren doctors d'uns altres països i que és molt difícil. Que és difícil a vegades la comunicació. Sí, molt bé. Llavors, hi ha alguna solució per això? No, és el que ens porten i el que tenim. O sigui, no ens podem quedar amb la Cristina, perquè la Cristina, li va sortir una vacant més a prop de casa seva i és una oportunitat perquè costa molt ficar-se. O sigui, el que és el càrrec de la Cristina, que és ser directora del CAP, que et surti la mateixa vacant, és complicat. I llavors, si et surt aquella plaça, a més, a costat de casa teva, doncs l'agafes. No li diràs que no. No, claro. Clar, que és normal. A banda de professionals, són persones que tenen la seva família. Efectivament. Clar, i aquest va ser el motiu. Clar, sí. Ella estava molt bé i tot molt bé, però clar, si li surt aquesta oportunitat al costat de casa seva, amb les nenes, el trajecte de 20 minuts o mitja horeta ja se l'estalvia. Perquè el de fidelitzar un lloc de feina, senyora Pujol, vostè creu que si, no, això no es podrà potser estiguessin remunerats com es mereixen, no passaria... No passaria això, no? Sí. Però això no depèn de nosaltres. No? I no es pot comentar, tampoc? Home, sí, quan vinguin, d'aquí 2 mesos, quan tornin a vindre, jo ho demanaré. Perquè vostès parlen amb Salut directament o amb l'empresa gestora o com ho fan? Nosaltres parlem el que és qui porta el CAP, els hospitals, que és l'empresa gestora. I Salut vindran per la remodelació del CAP. Vindran? Sí, vindran. Doncs per què no me'ls porten? Sí, jo els pregunto tot això. Tot això, escolteu. A veure què em diuen, no? No, que estem pendents que ens faran una reunió. Ells ens convoquen a nosaltres, no podem nosaltres demanar la reunió. I quan arribi, que ens han dit que en 15 dies, doncs llavors ja parlarem. Però, clar, és un procés diferent. Salut. Ja, sí, estem parlant de jugar amb una altra lliga. Molt bé, una altra lliga, sí. Ja. És així. Bueno, però mica en mica sembla que sí, que s'està movent en positiu. En positiu, que és molt important, Que és molt important. Sí, perquè jo amb el del ecògraf, hem tingut que acreditar que és de l'Ajuntament, que el va comprar l'Ajuntament, però que ara també, ja ha estat 15 anys, ara, el canvi, no? M'han dit que sí, aviam què. Perquè l'ecògraf, la propietat és de l'Ajuntament? Sí, és de l'Ajuntament. Llavors, ells què tenien? L'ecògraf cap. No, però si és propietat de l'Ajuntament, l'ecògraf... Se suposa que el tindríem que posar nosaltres, no? Sí. Per anar més ràpid. Per anar més ràpid. Vale? Però jo ho he demanat que me'l posin ells. Sí. Jo veuré el que
la resposta que em donen, que m'han dit que sí, però bueno, aviam què em diuen, escolta'm, igual 6 mesos, doncs igual no m'interessa i el fiquem nosaltres, o sigui, Ja. tenim que valorar. Però ells l'han d'homologar o alguna cosa o no? És a dir, no, ens diuen, vosaltres compreu Efectivament. aquesta marca i Això és el que et i diuen, llavors sí, feu la sí. inversió i ja I ja està. està, sí, sí. Vale. Això és el que s'està valorant ara, una cosa o Sí. una altra. Sí, però bueno, Però ha tingut bones impressions. sí, molt bones. Tenen bones paraules i després bons Sí. fets o no? Bueno, això és el que esperarem, no? Que amb aquesta preguntata... Li donarem un vot de confiança. Sí, li donem, de moment li donem. Algo més de salut que vulgui destacar? Bueno, sí, que vàrem anar al Consorci de la Salut de Catalunya, vale? Ens adherirem, això sortirà al ple, al pròxim ple. Sí. Aviam, amb aquesta reunió i d'atenció social, també. Ens agrada aquest consorci perquè, bueno, treballa amb ajuntaments i consells comarcals i ajuden moltíssim a lo que és, doncs, bueno, aquests ajuntaments que tenim residències, centres de dia i t'ajuden a fer un plec o en persona. El consorci es dedica a treballar, a ajudar els ajuntaments. Fa de suport. És un suport molt gran que tenim. I, bueno, ens adherirem amb ell, no són molts diners, la veritat que està molt bé. I la veritat que, bueno, vàrem valorar amb l'Anna i l'alcaldessa que podríem fer aquest pas i ens adherirem amb ell. I més que res el que fan és assessorar-nos o també fan algun tipus de tasca més a banda d'aquest consorci? No. Assessoren a l'hora de si tens algun problema? Amb tot, sí, és amb residències, també ho gestionen ells consultoris mèdics, no. No. Ells no gestionen. Només t'assessoren? Ells assessoren i la veritat que està molt bé perquè hi ha molts ajuntaments i molts consells. Els ajuntaments són així similars als nostres? Sí, similars i més grans també. També? Sí, I funciona? I funciona molt bé. Bueno, és qüestió de mirar, no? I de veure què tal. I de valorar, perquè si estem un any i no ens agrada, doncs podem marxar. Ja. Per això. I nosaltres al tindre els centres de dies, les residències, la clínica rural, els consultoris petits, tot el que tenim, doncs tindre un assessorament més, 2 ulls més, no va pas malament. No sé si passa en molts municipis que tenen tants nuclis, perquè clar, nosaltres tenim una peculiaritat i és que som un municipi amb 5 nuclis i llavors tot això també el que fa és multiplicar per 5 tot. Tot per 5, sí. Llavors, doncs, també fins i tot les consultes mèdiques, perquè llavors això, hi ha algun municipi que tingui alguna singularitat com la nostra o no? No, jo no he vist a cap que tinguin 2 pobles, això sí, o 3 màxim, però clar, 5, nosaltres ho tenim tot per 5. Sí, claro. Perquè la doctora un cop al mes pugem a Riudoms, a Masboquera, i després fa la consulta normal a Vandellós. Vandellós, també després l'Almadrava en algun moment donat baixen, no? No, l'Almadrava... Vanessa Park, que també estan, que no és que sigui una població, però que també és una urbanització que també queda així. Molt gran. Llavors, aquesta peculiaritat, potser el consorci... Bueno, nosaltres li varem explicar, li varem exposar. Nosaltres tenim això, tenim una residència baix, ara en tindrem una... O sigui, tenim una dalt, ara en tindrem una baix. 2 centres de dies... Platja, muntanya. Clar, ho tens tot. I el senyor ens anava mirant dient... Claro, no, és algo que dius... Bueno, doncs ja està, perquè funcioni tot millor sempre és bo. No, és molt bé. I ja que parlem de la residència, regidora, què podem dir de la residència? Va per bon camí, totes les obres? Bueno, s'han activat, estan molt bé les obres, la veritat. Ara es veu que hi ha moviment, veritat, que més que n'hi havia poc personal, ara ja ens hem ficat bé, diguéssim, no? El que toca, el que pertoca, i nosaltres ens hem mobilitzat. La residència s'acabarà per final d'any, però faltarà després equipar-la. I fins a l'abril, o sigui, la Setmana Santa... La primavera que ve. Efectivament, la Setmana Santa del 2025. Estarà oberta. Hi ha gent que està a la llista d'espera, ja? Sí, això t'anava a explicar. Ja s'ha obert una llista, que està benestar social, i que tens que anar presencialment a inscriure-te a la llista. Sí. I quina... Bueno, no sé, potser no ho pregunto, però potser no ho té present. Quines són les característiques que es demanen?
No, això no, home. Això ho puc preguntar. No es pregunta res? No. O sigui, una persona que tingui 50 anys diu, pues jo m'apunto per lo que No, home, pugui això passar, tampoc. tampoc. Vale. Suposo que... No n'hi ha criteris encara, però això sí que ho ficarem. Mínim jubilat. O sigui, Mínim. Claro. A partir d'aquí ja parlem, Sí, no? exactament. Clar, perquè és que jo sempre he dit que a mi em sembla molt atractiu que al teu poble tinguis un lloc on puguis envellir Sí. i estar amb els teus amics, amb els teus veïns Sí. i compartir com si estiguessis pues, A casa en una teva. mena de comuna, en una Sí. casa amb els teus col·legues Sí, i estiguis sí. allà i ho trobo fantàstic. Clar, no hi ha lloc per tothom, No. perquè són Mínim unes places jubilats, limitades. No, Per tant, clar. però els criteris en parlarem més endavant, Sí, no? sí, sí. Això és una petita broma, però que sí que ho hem parlat moltes vegades en petit comitè. Sí. Jo ja m'apunto pel que pugui passar. Sí. Dius, però te falten 20 anys. Diu, bueno, per si un cas. Per si un cas. Bueno. Doncs això ja serà en el seu moment. Sí, Algo sí. més de la residència que vulgui destacar? No, simplement que estem contents perquè les obres s'han reactivat, vent en popa, Sí? i que si tot va bé, per cap d'any la tindrem. I després el mobiliari, clar. Molt bé, i de comerç? De comerç. Bueno, això us ho anava a explicar. El dia 16 i 17 de març es farà l'Hospibric. Hospibric. Hospibric. Espera. Els Playmòbils. Clic. Ah, val, molt bé. Els Playmòbils. Ah, molt bé. Si ho posem aquí així també es veurà. A veure, que ho agafem... Aquí Això són... ja tindrem els pòsters, no? Suposo, Sí, més no? endavant. Sí, sí. I si entren a les xarxes ja el veuran. I això de què va? Efectivament. De què va, regidor, això? Bueno, pues és una fira que es fa, que fa molts anys que ja es feia al poble, i són de Playmòbils, però clics... Bueno, espera, és que si no em mataran. Aquí tenim un Playmobil. especialista que ara Molt bé, mateix per això està mateix. amb les càmeres. Sí, sí. Ell està ara movent les càmeres que si plano curt, plano llarg, i ell sap moltíssim d'això. Sí. Bueno, que si en sap. O sigui I que li tant. preguntarem. Però No, així no. a grans trets, A de grans què va? trets. Bueno, això doncs, és una fira de Playmòbils de moltes maquetes, per lo que m'han explicat, i que ve molta gent. Participatiu, farem... Això és el que jo vull... Bueno, és una fira molt maca, ¿vale? Són els ninos de tota la vida. Ja ens ho explicarà el Gerard. Sí, millor que Les jo. maquetes que faran i tot això. Efectivament. I la qüestió és que m'agrada molt perquè el Gerard ha introduït el que són les hores tranquil·les, de 3 a 4 de la tarda, per als nens d'Asperger. O sigui, és per les estem aquí, per més bé per aquesta associació. Això m'ha agradat molt. També m'ha agradat molt la participació de la restauració, que quan vagis a sopar a qualsevol restaurant o a dinar i tingués un tíquet superior a 40 euros, portant el teu tíquet i la butlleta, se't donarà un Playmòbil o un clic. També Això és per restauració només? No, i comerç. És comerç i restauració. Comerç, n'hi ha 32, Molt bé. 33 comerços que participen. I això, per Que- participar, què s'ha de fer? Comprar per valor? No, els comerços, el que es fa a comerç és que a cada comerç s'ha ficat o una maqueta o uns ninos de 60 centímetres, un Playmòbil, un Playmòbil Click, Fira, no sé, que tu un Lego, és que no ho sé, són maquíssimes els ninos que ha portat, no ho sé. I la qüestió és que tindràs que anar amb aquesta fulla, en els trobis, ficaràs una creueta i això ho portaràs a la fira, a l'estanc que estarà a la fira Sí? de comerç i et donaran un Playmòbil. Vale. Vale? És per fer la participació Però tu has de dels dir crios. on Aquí, estaven. Exactament. No. El número on els has vist. També pot ser així, o també, si l'has trobat, fica una creu. Vale. Suposo que igual, és que no ho sé, això més veu portar el Gerard, i la Montse, perquè jo per mi ficaria el número, al local, o sigui, al comerç, Sí. però igual li fiquen una creueta i els donen per bo. No. No? Hem de ficar el número, perquè jo poso una creueta i m'ho puc estar inventant. Això Mentre que també. si poso el número de l'establiment... Però bueno, digue-li al Ricard, ja t'ho estic dient a tu, Sílvia, que Ricard, t'estic no? veient, El Gerard. que el Gerard, el Gerard, que ja m'ho explicarà. Sí, bueno, jo crec que Ja tindria m'ho que vindre. explicarà així ben bé. Sí, Ara no perquè- vindrà, perquè ja el però conec jo i no tindria vindrà. Jo I pensava, diu, i anota el número on l'hagis trobat. El Clar. número de la botiga. El número de la botiga l'ha posat a sota de cada clic. Es diu Playmobil, no? Clic Playmobil. Clic,
no, A veure, que em digui, que em digui. També es diu Que sí, que Fira, sí, Fira que sí. Lego, també. Fira Lego també. Playmobil. Fira Playmobil. Lego, Playmobil. També, m'estan dient que sí, veus? La Sílvia està ara fent de correvidile i m'està dient que sí. Doncs és que, per qui no ho sàpiga, nosaltres tenim darrere una companya que està fent de control i llavors està veient-se amb el control de la tele. Ah, vale. I per això ho estem fent entre tots. Entre tots. Però aquesta fira serà entre què i què? Entre quins dies? 16 i 17 de març. 16 i 17 de març. O sigui, d'aquí un parell de Per setmanes. això t'ho estic dient, sí. I també es farà el sorteig de 2 jocs de Playmobil. Molt bé. Vale? El sorteig, sabeu més o menys, se farà el mateix dia de la fira o alguna cosa? El diumenge 17 a les 6 hores. A les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda. Molt bé. A les 8 hores. Molt bé. Al pavelló. El pavelló esportiu, que és on estarà és on es farà la fira, al pavelló esportiu. Molt bé. L'horari serà de les 10 a 1:30 i de les 5 a les 9. Molt bé. Això dissabte. Però de 4 a 5 es farà les hores tranquil·les. Molt bé. Vale? I el diumenge... es prega que la gent que, doncs, això, d'aquesta associació, doncs, és quan aniran ells i estaran més tranquils, perquè el soroll els molesta moltíssim. Molt. Llavors és per als nens i bueno, perquè tot el que estigui afectat per aquesta malaltia. Sí. I diumenge es farà de 10 a 1:30 i de 5 a 7. I a les 6 de la tarda es farà el sorteig. Molt bé. Vale? Ho deixem ben clar, ho anirem repetint per això a les agendes. Molt bé. Vale. I què més, Sílvia? Clar, perquè no se n'els oblidi, perquè a més és molt xula aquesta fira. I després a informàtica hem activat el e-Notum. E-Notum és un suport a la Generalitat de Catalunya que s'afereix és públic, el gestiona, i és perquè la gent, les persones, siguin més eficaç i més àgil amb l'administració local. És per la ciutadania. Sí. O sigui, quan tu fas una instància, ho rebràs a través també d'SMS. Val. I llavors la gent que s'ha d'apuntar, això és una aplicació que es descarrega o com? No, quan tu fas una instància, que fiques el teu telèfon, ja t'arribarà la notificació. Si tu has demanat fer unes obres, t'arribarà al teu mòbil també. A part de la resolució que et pot arribar per e-mail o igual en físic o en paper, t'arribarà al teu mòbil. Per SMS? Sí. Val. És a dir, que tu quan vas ja directament, tu donaràs les teves dades i podràs rebre, a banda perquè potser és més lent i l'altra manera és més ràpid, no? És més ràpida. I es diu e-Notum? E-Notum. Demà sortirà la notícia, sí. Molt bé. Doncs demà ja escoltareu la notícia, però ara la regidora l'ha avançat, que per això està en l'actualitat municipal i ens diu tota l'actualitat de les seves regidories, que també és de tecnologies. Llavors, doncs, Sílvia Pujol és la persona, la regidora que està al capdavant d'aquestes tres regidories, que les hem tocat totes tres. Salut i benestar social, també noves tecnologies i comerç. Així que hem fet un repàs i estem fora de temps. Així que d'aquí uns dies també ens tornarem a veure i la notícia demà sortirà a tots els informatius, que sí? Molt bé, sí. Gràcies, Sílvia. Fins una altra. Parlem en uns instants amb l'Enflós Tejero. No marxeu, que ens ha d'explicar coses molt interessants.